Hola, jo sóc la Marta i parlaré sobre el sistema immunitari. Jo sóc Júlia i parlaré de mesures de seguretat de ventilació. Hola, sóc la Nam i avui parlaré sobre les mesures de seguretat d'higiene. Hola, em dic Anzala i avui parlaré sobre les vacunes. Hola, sóc la Kimbi, sóc la dibuixant d'aquest grup i avui parlaré sobre les implicacions socials. El sistema immunitari està format per glòbuls blancs, que et protegeixen dels patògens. Hi ha tres tipus de glòbuls blancs: els macròfags, els neutròfils i els limfòcits. Dintre dels limfòcits hi ha tres tipus: limfòcit B, limfòcit T citotòxic i limfòcit T col·laborador. Hi ha tres maneres d'eliminar els patògens. La primera és tragant-se'ls. Això ho fan els macròfags i els neutròfils. La segona és matant les cèl·lules. I la última, recobrint-les d'anticossos. Ho fa el limfòcit B. Quan una persona parla i exhala aquestes partícules, surten com un fum de la boca. Això passa perquè en parlar a ple pulmó es llança 50 vegades més partícules cargades de virus que quan estem en silenci. Un lloc sempre ha d'estar ventilat una hora abans i 2 hores després, perquè si nosaltres tossim o parlem o gritem a prop d'una persona, és probable que la contagiem. La higiene és una necessitat per a la nostra salut. Per tant, les mesures de seguretat d'higiene són molt importants. Sempre s'han de tenir en compte. La higiene personal és el concepte bàsic de la neteja i la cura del cos humà. Per tenir bona salut, s'hi hauria de complir tots els hàbits personals, com rentar-se les mans, dutxar-se cada dia, rentar-se les dents després de menjar. A moltes persones no els importa la higiene, però no entenen que per conservar una bona salut, la higiene incideix positivament i també evita possibles malalties i infeccions. Sense higiene, tot i tots estaríem bruts, amb infeccions, virus i bacteris. Gent saludable per a la nostra salut. Per aquest motiu, és considerable rentar-se les mans amb aigua i sabó, dutxar-se diàriament, netejar el nostre entorn, que és on vivim. Les vacunes són segures, ajuden a protegir contra malalties greus, inclús mortals. No només protegeixen, sinó que també eviten que la infecció es propagui a altres persones. En cas que una persona no estigui vacunada és perillós, perquè pot agafar la malaltia o virus igualment. Les vacunes es posen quan agafes una enfermedad o virus, o per si encara no l'has agafat, però pots agafar-la. Cada enfermedad té una vacuna o cura diferent. Quan et posen la vacuna al teu braç, la vacuna conté un virus que està debilitat. Els linfòcits creen anticossos, així quan arriba el virus i tindrà els anticossos guardats. Els destrueixen i així no et poses malalt. La pandèmia ens ha afectat molt i tenim noves mesures de seguretat, com per exemple, sempre posar-nos la mascareta o sempre mantenir 2 metres de distància, junt amb la necessitat de vacunar-nos per poder entrar a restaurants o altres llocs. Però no tothom segueix les mesures de seguretat i no tothom és a favor de les vacunes. Hi ha gent que està en contra de les vacunes per diferents raons. Però si tothom segueix les mesures de seguretat, la situació milloraria? Sí, la situació milloraria. Hi hauria menys contagis i menys morts, encara que no significa que el virus desapareixi. Es pot continuar mutant, fent-se més resistent i crear noves variants. No obstant això, vacunar-se a seguir les mesures de seguretat redueix les possibilitats d'infectar-se i fins i tot prevenir la mort de nens, adolescents i adults encara que s'infectin per la Covid-19. I aquí acaba el vídeo. Gràcies per escoltar-nos.